uns noms molt bonics. A la meva escola hi tinc bons amics que es diuen uns noms que són molt bonics. Ali de Marroc. Yin-Yin és xinès. Mishi colombià és Roger català. Irati és basc. Andrea Denis de l'est. Estanislav és rus. Mikhail romanès. I avui n'aprendrem un d'original. Ibrahima, que és el Senegal. De llargs n'hi ha alguns, de curts agrapats, ja ens el sabem tots, som espavilats. El conet és anglès, mari andalusa, ben clar els diem, ningú s'embarbús. I el sabem cantant, també recitant, i això el recordem per anar-nos cridant. Esteve, Miquel, Andrea, Lucía, Mario, Xavier, Anna, Jeremies. A la meva escola hi ha noms variats, mil colors de pells, bonic pentinat. Tots som molt amics i ens ho passem bé. I se'ns aprenem del món tot sencer.